Hola. És que em fa molta vergonya. Però no mengis encara, que no ha començat. Ai, perdó. No! Que asco, tia! Jo tinc molta calor. És que... Això és el típic que ho posa en blanc i negre. Ai, la veritat, és que és el primer cop que gravo amb gent. Què farem? Avui veurem Hannah Montana. I comentarem... El primer els looks. capítol. El primer, això. Bueno, anem a criticar una mica... Sí. No sé, jo no he vist Hannah Montana, així que... Que és mentidera. No he vist. No has vist mai Hannah Només he Montana? vist l'episodi de... que van sortir els Jonas Brothers. Ai, Marc, qui ets, tu? Ah, això, de què ens coneixem? Ah, ho volem dir? No diguem en plan, és un secret. Que fort, de què ens coneixem en realitat? El Marc Andreu! Hola! Però, o sigui, fes com d'allò per quadrar-ho després. Ai, Va, poso play, Però si pensava que començàvem amb la... Sitcom. O sigui, rotllo amb la presentació, no? Oh, ai, aquesta canvia. Que li va les manies llargues, no? Això es porta molt. Però, tia, aquests cabells? Però és una perruca, això. Mira, t'explico de la Montana o no? Vull No, dir... vull dir, per què no t'enfilen així com si tingués 8.000 anys? Per què el que porta el vestuari d'aquesta sèrie és el típic estereotip d'home homosexual que va molt extremadament vestit? Però el que porta el tio és molt clàssic. Bueno, són els pijos d'ara, no? O sigui, vull dir, és un pueblo pijo. I aquest senyor em semblava molt guapo. El pare, de El veritat. pare. Com? Porta perruca? T'ha quedat clar, no? No, clar, que El secret que hem de guardar. Aquesta és la que m'agradava a mi. Quan no has vist mai la sèrie. T'agradava perquè no has vist mai la sèrie, va. Ara! L'esperero de Dios. Aquest gir. No era que sortia festa per ballar això, no? Ojalà a discoteques música de Disney. Oh! És el xat, Quin cameo, Tu ho sabies? No ho recordava. Surt de normal o què? No, crec que només és ara. Aquest senyor era guapo de High School Musical. Tia, però la forma que van vestits podria ser també molt d'ara, Ja, perquè ara... Què et porten? Tot torna, tot torna. Tot és circular, Marc. Però mira aquesta samarreta d'ell. Però ell va normal, o sigui, vull dir... Ja. És que els tios no canvieu tant. Vull dir, la xaqueta d'aquestes que com fica de moda de la Vespa i de Volkswagen era rotllo jo, totalment. Les pijas. Perquè van maquillades. Sempre això. Ah, bona. Van més maquillades. Bueno, perquè... sí, es veu que van maquillades. Aquesta no és la de Camp Rock? Podria ser. Jo crec que sí. Està tot comunicat, el món de... És com els Avengers i Marvel, però de Disney. Bueno, tot de Disney. Uau! Li agrada dir que té bigoti? Sí, i que es pot fer rastes. Body shaming. Qui són les dolentes aquí? Ja. Qui són les dolentes aquí? És com Sharpay a High School Musical, això. Totalment. O sigui, ara estic amb aquestes dues. És que veure Disney en perspectiva és horrible. Perdona, però aquesta samarreta podria ser perfectament de desigual i jo l'hagués portat. Però amb la camisa sota no. No, amb la camisa sota no. Ai, ojalà li digués ja la veritat i s'acaba la sèrie. Això és com la pel·li aquesta que han fet ara, d'amagar una cosa, saps? Luca. Tu polla con peluca. Va amb ulleres perquè no la reconeguin? Jo crec que sí. Perquè Perquè les ulleres mítiques? fer un concert amb ulleres, Bueno, el bono. O sigui, ho trobo de flipadíssim. Ja, però ja és flipada. O sigui, vull dir, omple paris. Ja. I per què li posa una perruca diferent aquí? Però que també porta perruca al pare, que ho trobo molt fort. Què és aquest cinturó? No l'he vist, necessito veure... Una villa gegant així amb una etxa plena de brillos. Hannah Montana. Sí, exacte. S'ha netejat la cara amb la perruca posada? Per algun motiu? Caramba, és que a tot arreu, Hannah Montana. amb brillos És totalment com la Sharpay. Quins outfits, I que està boa. T'he de dir que m'agrada la paleta de colors, ara t'ho deia. És Sí. superdivers. Aquests fluors. Exacte. El mayor secreto del mundo, Miley Stewart, _Hannah Em Montana. dius tu, Jo què sé, ho acabo d'escoltar. Què li passa a Stuart? No és un nom de rata? Stuart Little, de veritat, És el vestuari, de veritat? Clar. L'armari? No ho has vist mai? No. Ai, és molt guai, això. Ah! I s'obria!
Jo no li deia que no, a això, No? Ja, és que és tan de brats, tot. I aquest clàssic de ficar aleluia com de... Perquè a les noies que els hi agrada tenir un vestidor Exacte. gegant. Les camises d'aquest senyor, el millor de la sèrie. Els polos del germano, no? No. Ara, el que sí que hauries de mirar és la pel·li, O sigui, la pel·li, de veritat, hi ha un moment que t'emociones tant. Ho mirem un dia, com quan vam veure Camp Rock. Sisplau, amb Vale. gin tònic. La Lili és la més natural de totes, tant de vestir com de tot. És que No quiero hablar contigo. és la que m'agrada. I que vols ser skater i tot això és molt guai, també. De fet, jo tenia una jaqueta com aquesta. De camuflatge? No aquest estampat. Estem a favor de l'estampat de camuflatge? Jo mai l'he tingut mania del tot, No sé. És que em remet a moltes coses, saps? L'estampat de... Com... A mi em recordo bermudes, com d'estiu, de tio, d'aquestes Ja. així com superllargues. He I... estado triste. La meva jaqueta era tipus gòtic, el meu moment emo. Et posaves piercings falsos? No, però em volia fer a la nas i els dos d'aquí, Aquí, com l'Angie. El meu referent era l'Angie. Vale. Llavors t'ho aprovo. Ai, de veritat, però... Sembla una senyora gran. Quan li fan... Què és això? Perquè aquí els agrada els heterazos, disfressant-se de senyores. Perquè fa molta risa. Ha, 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 ha. Ah, li falten els globus als fills. Ara, Jo per què sabia això? Sabia que anava a passar. Ja que hi polso, és total d'ara, total. És que són les millors, són les estrelles d'aquesta sèrie, estan infravalorades. Mira. No, es barallen. Oh! Ja està, s'acaba així. S'acaba així? Què n'opines de la roba? Molt dels 2000, però jo segueixo dient que els magos de Waverly Place, els looks, els hi donen 1000 voltes més. Haurem de mirar els magos de Waverly Place. Mola molt perquè els magos de Waverly Place hi ha efectes especials. I com que són del 2005, cotregen una mica. Ja, deu ser I això jo. deu ser graciós. I tens alguna al teu armari ara que et posessis i dius podria sortir a la sèrie? Jo crec que no. Però sí que és veritat, o sigui, tal qual jo crec que ara mateix no es podria veure el look. Però Sí. per separat, rotllo el bolso del final de la Sí. noia aquella és com... li tindrà qualsevol noia avui dia així més joveneta, jo crec que li flipa. Per treure idees. Vale. Tu en tens un? Fet per mi. Oh. Però no és de lleig, Ah, però està penjat el vídeo, el puc buscar. en castellà. És una traïdora de Malaya. És una traïdora de Malaya. Pues despedeix, jo què sé, si no tens res més a dir, jo no tinc res més a dir. I de poc. Pues despedeix el vídeo. Adéu. Who would have thought that a girl like me would double life